a estudiar, o el meu pare no em recolzava. No. Resistir, resistir, resistir fins la victòria, que dirien els francesos. I, com Lenin, fracassar, fracassar, fracassar fins conquerir l'èxit. Per què? Perquè si ens arrisquem a fracassar, hem d'aprendre del fracàs i hem de tornar a intentar-ho. Perquè si fracassem per tenir una coartada per dir que ja ho hem intentat, és pitjor remei que la malaltia. Tenim una... No, jo ja ho he intentat. No, no. Si ho intentes una vegada i et quedes amb una frustració secundària, aleshores sí que pot ser que mai més ho intentis. Una vegada ho intentes, has de seguir intentant. I si no és per aquest camí, per l'altre, i si no per l'altre. I si no serveixes per A, serviràs per B. I si no serveixes per B, serviràs per C. Però tot servim per quelcom. És qüestió de trobar per què servim més. I aleshores és quan ens trobarem realitzats amb el que fem. Correcte? Una vegada ens sentim realitzats i per tant tenim salut, utilitzem el diner productivament, intentem tenir un treball que tingui a veure amb la realització personal, tindrem una part important de la felicitat. Serà l'actitud vital positiva i la realització personal. I ara ve la part més polèmica de la felicitat, la que té a veure amb l'amor. Deia Plauto, l'amor és tan ric en mel com en fel. El amor és tan rico en miel com en hiel. Que aixequi la mà aquell de vosaltres que ha patit per amor, sisplau. Per sort. Claro, tots hem patit per amor. Ara la pregunta és... Poden aixecar dos mans? Vale. I els peus, no? Les dos mans i els peus. Ara, aquestes mateixes persones que aixecarien les dos mans i els dos peus, segurament també tots ells podrien aixecar la mà si faig la pregunta dient que aixequi la mà el que també ha gaudit per l'amor, el que ha gaudit d'amor. També hem gaudit de l'amor. Per tant, l'amor, experiencialment tots sabem que és una font de gran patiment, però també de gran gaudiment. I el que jo proposo és afavorir al màxim el gaudi i dificultar al màxim el patiment. Com es pot fer això? Molt senzill. Afegint el substantiu d'amor al qualificatiu d'harmònic. Amor harmònic. Què vol dir amor harmònic? Aquell amor que dues persones madures, des de la seva voluntat i compatibilitat, decideixen compartir un projecte comú, no per omplir-se de l'altre, sinó per compartir les seves plenituds. Això és l'amor harmònic. Mentre anem a l'amor perquè ens donguin, segurament ens frustrarem, que és el gran problema de l'amor immadur. Els dos van a demanar i com els dos demanen, es reboten les dues necessitats. Per què no anem a compartir i aleshores ens compenetrarem amb el doble concepte, amb la doble significació del concepte compenetrar. Compenetrar-se té dues connotacions, una la sexual, compenetració, i l'altra l'espiritual, comunió d'escala de valors i de sentiments. Ara, quin és el problema? Que és molt difícil anar a l'amor, a donar i compartir, si no ens omplim prèviament de nosaltres mateixos. Per això és tan important l'autoestima, per això és tan important l'autoconcepte, per això és tan important la realització personal, perquè si jo crec que no sóc estimable, difícilment em creuré que els altres m'estimen. La persona que té un dèficit d'autoestima sempre està preguntant si l'estimen. Que m'estimes, que m'estimes, que m'estimen, i si preguntem tant si ens estimen, al final la gent dirà, ostres, si ho pregunten tant, potser és que no s'ho mereixen, m'hauré de qüestionar la meva elecció. Per tant, si volem que ens estimi, hem de tenir bona autoestima, però no podem tenir bona autoestima sense tenir bona opinió de nosaltres, i no podem tenir bona opinió de nosaltres sense fer les coses que hem de fer per sentir-nos bé amb el que fem. El meu fill té una citació, li agrada fer també citacions, i diu, todo lo bueno que soy es todo lo bueno que hago. I aleshores jo li dic, Daniel, pues aplica-t'ho. Si vols ser bo, fes coses bones, perquè si no fas coses bones no seràs bo. Pues aquí està, la coherència és això. Si jo faig coses bones em sentiré bo, si faig coses dolentes em sentiré dolent.
Per tant, el meu autoconcepte depèn del meu comportament. Jo sóc el que faig. Lao Tse deia, la manera de fer és ser, però des del creixement personal podem invertir els postulats i dir la manera de fer, de ser, és fer. Perquè si jo faig, jo sóc. Si jo faig coses bones, sóc bo. Si faig coses dolentes, sóc dolent. No, sí, tinc bon fondo, però encara no me l'he descobert. No. Activa't, fes coses bones, seràs bo. Correcte? I aleshores serem dignes de ser estimats. I curiosament, quan millor és l'autoestima, més equilibrats estem, més assenyats i de manera més constructiva ens relacionem, ens fem més estimables. I aleshores podrem triar. Perquè la qüestió de trobar amors harmònics només rau en optimitzar la nostra capacitat de fer-nos estimables. De fer-nos, si voleu, amb una altra significació semiòtica, en fer-nos amables, perquè amable té una doble lectura semàntica. Què significa amable? Persona que es comporta amb amabilitat, però també persona digna de ser estimada. Amable. Si jo em comporto amablement, seré amable. M'estimaran, perquè la gent no ens estima per la nostra necessitat de ser estimat, sinó per l'actitud positiva que aportem a la relació. L'Eugeni tenia un acudit genial sobre la persona, podríem dir, de com d'alguna manera es fa amable o no estimable amb el seu comportament. És un senyor que li pregunta en un matrimoni que va amb un nen i el nen està molt trist i diu què li passa a aquest nen que està tan trist? I els pares contesten, doncs miri que li paguem perquè somrigui, clar, que és el problema. Per molt que et peguin, tu no somriuràs. Tu somriuràs si t'estimes. Tu somriuràs si et tracten bé. Si jo t'estimo d'una manera que et faig mal, com deia Amado Nervo, ¿de qué me sirve que me quieras si no me quieres como yo quiero que me quieras? L'amor que a tu et serveix del que jo et dono és el que és bo per tu, no del que és dolent per tu. Per tant, si volem que ens estimin i volem estimar, ens hem de millorar. Hi ha un llibre meu, el meu tercer llibre, que es diu precisament L'art d'enamorar. I la idea força de l'art d'enamorar és tan senzilla com el següent. L'art d'enamorar és l'art de millorar. Jo milloro, jo enamoro. Si no milloro, no enamoro. És així de senzill. Volem que ens estimin, volem tenir amors harmònics, harmonitzem amb nosaltres mateixos i siguem amables amb els altres. Jardiel Poncela deia, la millor manera d'enamorar és divertir i interessar. Però per divertir i interessar, primer hem d'estar assenyats, hem de tenir seguretat i des de la seguretat, aleshores sí que ens podem relacionar amablement amb els altres. Aleshores, quan tenim aquesta capacitat de fer-nos estimar, tenim una font de gaudi que malauradament moltes vegades es malogra quan següent element relacionat amb la felicitat de manera molt polèmica i encara més ambivalent que amb l'amor, el matrimoni. Fins quin punt el matrimoni l'associo a l'amor i l'associo a la felicitat? Doncs malauradament, com el 50% dels meus clients són parelles en conflicte, sé per experiència professional que no sempre el matrimoni és una font de felicitat. En molts casos, malauradament, és una font de despersonalització, de patiment, d'empobriment de la personalitat. Per això una de les reflexions que faig perquè el matrimoni pugui ser una font de felicitat és la següent. Dic, la clau d'un bon matrimoni és casar-se amb l'altre sense divorciar-se d'un mateix. Quan jo per estar bé amb tu deixo de ser jo, aleshores jo no sé si tu m'estimes pel que sóc, per l'aparença, pel que fingeixo, pel que conservo de com era, pel que intento ser o perquè encara em queda d'allò que jo volia ser. Per tant, des de l'autenticitat, aleshores jo he d'anar a compartir un projecte i he de veure si es donen les 4 condicions que afavoreixen el bon funcionament de la parella. Això ho explico en un altre llibre meu
que és amor al segon intent, quan parlo de les 4 potes de la parella estable. Primera pota, bon acoblament sexual. Segona pota, caràcters compatibles. Tercera pota, escala valors similars. Quarta pota, projecte de vida convergent. Quan es donen aquestes 4 potes és quan no fiquem la pota. O si no es donen aquestes 4 potes, l'estem pifiant. Agradar-nos és el requisit previ, però no suficient. La primera